Hola, som Joan i Emma del celler Talcom Raja. La nostra història comença fa 9 anys, quan arribem a Can Pau Bernadó, aquí a Arenys de Munt. Durant anys ens plantegem, per exemple, fer mongeta al ganxet, fer calçots, i sempre la història d'anar elaborant vins ens va rondant pel cap, perquè quan arribem aquí ens trobem que hi ha una miqueta de vinya plantada i unes varietats peculiars, molt autòctones, amb les quals doncs, de sempre hem anat elaborant vi per autoconsum. I ara ja fa uns 3-4 anys decidim fer un pas més i legalitzar el celler. Llavors és així com neix el celler Talcom Raja. Nosaltres el sistema productiu que fem servir és doncs, procurant de no contaminar ni de fer malbé els ecosistemes que ens envolten. Procurem no embrutar ni l'aigua, ni l'aire, ni la terra i evidentment tampoc doncs, les persones que consumeixen aquest producte. Fent tractaments sempre no agressius, això vol dir ni pesticides ni herbicides, utilitzem extractes d'herbes, utilitzem també suero de llet, utilitzem productes reconeguts en agricultura ecològica i sobretot busquem doncs, que hi hagi això, un màxim de biodiversitat. Cada vegada intervenim menys en el procés de vinificació, el anem acompanyant, el anem vigilant, el anem guiant els vins, però intentem doncs, que no posar-hi sulfits. Actualment tots en tenen, com qualsevol vi ecològic, però estem molt en els mínims permesos en la vitivinicultura ecològica i tendim cap als vins naturals. De fet, aquest any els joves ja pràcticament són vins naturals, vol dir que la intervenció és mínima, sense filtrar, sense clarificar, sense afegir sulfits ni llevats. Aquests vins són de fermentació espontània amb els propis llevats i els que anirem fent ara doncs ja són vins, els ancestrals o els joves que sortiran ben aviat, doncs ja seran vins on no hi posarem sulfits. Els problemes amb què ens hem trobat nosaltres, bàsicament per estar a Arenys de Munt, que actualment és un poble fora de qualsevol denominació d'origen, finalment ha canviat la legislació i a partir d'ara, doncs, a més Arenys de Munt entrarà dintre la denominació d'origen i llavors podrem replantar les vinyes. És un celler petit, fem 4.000 ampolles actualment. El sostre que tenim proposat és entre 8.000 i 10.000 ampolles, que considerem que és el que pot ajudar a viure doncs, una petita unitat familiar que es dediqui a cuidar el territori de forma sostenible. No? Això vol dir entre 2 i 3 hectàrees i no més, i procurar doncs, cuidar bé els ceps, mimar-los molt, estar molt atents a les necessitats de cada un. Si féssim més, doncs ja o necessitaríem molta més gent, no? O ho hauríem de fer d'altres maneres, tot molt més mecanitzat, treballar de manera diferent a com ens agrada, no? D'aquesta manera pausadeta, tranquil·la i amb molta cura. Som tu i som jo. Som Talcom Raja. Plantem vins i bevem vinya.